Apilar el màxim de caixes de cervesa possible per veure qui és capaç d'arribar a més alçada. Aquest és l'objectiu de l'Escala Birres, una activitat organitzada per la Colla Castellera de Caldes de Montbui que enguany arriba a la seva segona edició. Amb les cordes i els arnesos preparats, un per un els participants han desafiat a la gravetat en una competició que bé recorda la tradició castellera. Fins a una trentena de persones han participat en aquesta activitat enmarcada dins la programació d'actes de festa major i que cada vegada compta amb més popularitat entre els seus seguidors. I bueno, és una activitat lúdica que consisteix bàsicament en anar pujant uns a sobre de les caixes de cervesa. Nosaltres les anem proporcionant, estan sempre assegurats amb una grua i bueno, és qüestió de veure quin puja més. Sembla que he fet 26, m'han dit, i bueno, no havia fet mai 26, l'última vaig fer 20 a l'Ametlla del Vallès. Més difícil, mira, pues ara mateix quan puges més amunt poder agafar-la quan te la llencen, perquè si te la llencen des de baix, tu estàs molt amunt, llavors has d'agafar-la bé i col·locar-la. Llavors després també fa bastant mal als peus, a l'espinilla i això. Una activitat que ja s'ha guanyat el seu propi espai dins la festa major del municipi.